Som Nares Fernández Lombardo, som part del grup parlamentari socialista i en el Parlament duc les qüestions que fan referència a IB3, en els mitjans, a la Universitat de les Illes Balears i també totes aquelles polítiques de joventut que ens afecten de forma més transversal. La política, sobretot, és diàleg i és negociar. I aquest indret jo crec que es converteix en un indret molt íntim perquè això sigui possible i que flueixi de forma molt més natural. És el major no que pot tenir qualsevol persona compromesa amb la seva terra. La presa de possessió, desconnectar amb la gent que estim. I si puc desconnectar viatjant, molt millor. La Torre de les Ànimes o la Torre d'Es Verger, a Banyalbufar. El ciclo de l'eterno emperador, de Laura Gallego. Darrerament estic cuinant molt salmón con crema de Neldo. Darrerament estic tornant a escoltar Antonia Font. Resposta friki, Harry Potter i El Senyor dels Anells. Sí, cantar. Jo crec que som una persona honesta, som una persona caparruda i sincera. Serien molts, però un el més gran, que engloba moltes coses, és que no sóc capaç de saber aturar. Va ser auxiliar de biblioteca a la universitat. Sóc sonàmbul i que, per tant, tinc moltes anècdotes nocturnes. De fet, aquesta cicatriu que tinc aquí va ser testimoni d'una d'elles. No oblidi que fins i tot dels moments més oscurs, més difícils, se'n pot sortir. La sinceritat. Cap i cor. Crec que hem d'aspirar a ser racionalment emocionals.